els alumnes de l'escoleta d'estiu han fet moltes excursions. Dijous passat els tocava als xiquets del taller de reciclatge. Eixida en bicicleta pel poble i que han tingut a la depuradora la primera parada. Saber on va l'aigua que utilitzem a casa i que tirem pel clavegueram. Tot arriba així. I avui ells aprenen com se neteja esta aigua i com es fa per poder tornar-la a la natura sense contaminar. Hem fet un recorregut per on entra l'aigua, i aquesta aigua que ve bruta, n'hi ha com, uns filtres que van filtrant cada vegada més l'aigua, fins que arriba a l'última part, que l'aigua ja és neta. Se neteja l'aigua que va del vàter així i de que ja ve més prats. Mirant com es depura l'aigua, com es lleva tota la brutícia que n'hi ha en l'aigua. Hacen agua buena. Para Río Turia. Fa un poc de mala olor, però per ensenyar-los està bé. I hem fet una excursió per anar així a veure com es recicla l'aigua. També anem a anar a l'ecoparc i estem anant en bici. En bici han anat al següent punt del reciclatge, l'ecoparc. Visita les instal·lacions per saber per a què serveix i quin tipus de material es pot portar ací. Cada contenidor té una finalitat i això és el que es vol que aprenguen. Hem vingut ací a l'ecoparc a veure com reciclen totes les coses. Els ventiladors, el paper, el cartró, etc. Ens explicaven on anava cada cosa, en quin contenedor anava. De cartó, de plàstic i de moltes coses. Pues hemos estado viendo las cosas que han tirado al ecoparc aquí y pues también hemos visto árboles, un sofá y un lápiz, muchas cosas. És una de les excursions que al llarg del mes de juliol han fet els alumnes de l'escoleta d'estiu. Una silla. No, és que és puta.